Avui hem presentat a l'Oficina de Subvencions a les entitats de Viladecans, una oficina que centralitzarà les sol·licituds i les justificacions de totes les subvencions que atorga a l'Ajuntament. Aquí, bàsicament, ho fem en tres idees clau. Més ràpid, més fàcil i més segur. Més ràpid perquè el que volem és que les entitats es sentin acompanyades en tot moment i en tot el procediment. Més fàcil perquè volem que tots els formularis també siguin més intuïtius i més segur perquè volem que totes les entitats tinguin aquesta seguretat jurídica dintre del marc de la llei de subvencions. I en paral·lel també estem treballant amb una nova ordenança de subvencions en el que obrirem un procés participatiu per escoltar a totes les entitats de la nostra ciutat. Tenir una oficina que estigui especialitzada en subvencions ens ajuda a les entitats a tenir menys problemes a nivell burocràtic i tenir més temps per utilitzar-lo per fer impacte social. Evidentment, tothom que forma part de l'associació estàs per fer unes coses que són les que t'agraden i llavors arriba un moment de l'any en què la directiva ens hem de ficar a fer una feina que ni ens agrada ni és tan entretinguda, però que és superimportant i que és tota la tramitació de subvencions i preparar tota la documentació necessària per això. Llavors, tenir aquesta oficina que ens ha de fer la feina més fàcil i més directa i a més ens ha de donar una certa seguretat que estem fent les coses bé, sense cap mena de dubte és un avantatge i estem segurs que la podrem aprofitar moltíssim. Nosaltres, gràcies a Déu, tenim un equip de gent que controla això i es dedica a això, però evidentment tot el que sigui a centralitzar i agilitzar i fer tot el procés més segur i més transparent serà molt bo, la veritat.